posa. Totes. I les vas parlar una amb una, de fet van trigar temps, també a decidir-se, però les vam parlar una amb una, i què farem si tal, si passa qual, però... I també la por molt important que teníem nosaltres és, un cop teníem les nenes amb nosaltres, si fracassàvem, la convivència fracassava, tornar-les al centre, això pels nens és tremendo, perquè és un altre fracàs, i ens havien explicat que això és molt dolent, i això sí que ens feia molta por. De fracassar i que les nenes patissin un altre cop, un altre com abandonament, una cosa d'aquestes. Però bueno, sí, però bueno, això sí que ens feia por. Això, a mesura que ens vam anar coneixent, vam entendre que la relació entre tots quatre anava molt bé i crec que la por al fracàs la vam anar perdent. Quan un nen veu el seu pare i la seva mare i pot estar una estona amb ells, aquest nen va construint mentalment la seva història, no hi ha forats a la seva vida, no? I ells ja van col·locant les coses, no fa falta que tu els expliquis molt què passa o quina és la situació. Ells saben molt bé on estan, amb qui estan, qui els cuida, qui els estima, i aquí els estima tothom, no? A la seva manera, com poden, però els estima tothom, no? I ells ho van col·locant, això, i això els és molt bo. Bueno, por, jo crec que com tots els pares, no? Si se'n van amb una altra família i l'altra família potser els hi pot donar coses que tu realment no pots, perquè si no, no arribes al límit que els teus fills entren en un centre d'això. Però després veient l'evolució dels nens i que els nens se consciencien, i aquí hi ha molts puestos que els ajuden, ho entenen, i la relació que tenim ara entre uns i els altres, això fa molt. Normal. Es que como fue acogido desde que tenía 18 meses, para mí era normal. Y también pienso que a las familias que quieren acoger también tienen que respetar a las otras familias.